Avui és dimecres d'entrevista política. És l'última que farem al Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya i que ens acompanya Joaquim Albert, regidor republicà. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres un cop més per convidar-nos. Com dèiem, és l'última d'aquesta temporada, Val, perfecte. Parlem del darrer ple que va tenir lloc la setmana passada. És un dels actes que tenim més recents i va ser un ple que va servir, entre d'altres coses, per parlar d'habitatge. De fet, arran d'una modificació que es feia de criteri a l'hora d'atorgar els ajuts als propietaris que són dins la borsa de lloguer, doncs va sortir també el tema de l'habitatge de protecció oficial a Malgrat de Mar. Quina és la situació? Com ho veuen des d'Esquerra Republicana? Concretament en aquest punt que vam tractar el ple passat, com bé comentaves, era un canvi de criteris a l'hora d'atorgar les subvencions. Això pot fer que més gent s'aculli a aquesta borsa, que al cap i a la fi és una borsa perquè particulars puguin posar el seu pis de lloguer a través de l'Ajuntament, i l'Ajuntament també així es pot oferir pisos de lloguer social. Nosaltres hi vam votar una abstenció, tot i que ja estem d'acord que es faci aquesta pràctica, que s'incentivi els particulars a posar el seu pis en lloguer per poder fer més lloguer social, però ho veiem que és insuficient, calen polítiques molt més valentes en tema d'habitatge malgrat, i ho demostra el fet de que cada any a serveis socials un dels temes estrella és la dificultat de l'accés a la vivenda, sobretot per les rendes més baixes. Això fa que necessitem vivendes, necessitem moltes vivendes de Malgrat que puguem posar amb el que es deia abans de protecció oficial. A Malgrat actualment en tenim 0, el parc municipal en propietat de vivendes és 0, no en tenim cap, només es treballa aquesta via del lloguer a través de la borsa i, com va reconèixer el mateix regidor, és una via que està decreixent, cada cop hi ha menys pisos, menys gent que s'aculli en aquesta borsa. Per tant, urgeix tirar per les altres dues vies, que seria la de construcció de protecció oficial o la d'adquisició de pisos buits, pisos que estan tancats, de grans tenidors, doncs a través del tanteig i retracte, doncs adquirir aquests pisos per posar-los també, destinar-hi diners per adquirir-los, reformar-los i posar-los en lloguer social. Però estem al 2022 i la realitat és la que s'ha promès moltes vegades i mai s'han acabat fent pisos dotacionals, com es diuen actualment, i això, el responsable bàsic és el Partit Socialista i els seus diferents socis de govern que han anat passant durant tots aquests anys. Però hi ha altres partits que també han governat i tampoc hem acabat de desencallar el tema. Hem estat... va haver-hi 2 anys, et refereixes per al quadripartit, 2 anys. A mi el que em consta és que es va treballar molt, l'únic que al haver el canvi de mandat un altre cop en 2 anys tampoc poques coses pots fer, fas el que fas, però em consta que es va treballar allà dins, es va treballar per fer tanteig i retracte d'aquests pisos buits que dèiem. Va acabar el mandat i la cosa ha tornat a una via morta. És només responsabilitat política el fet que no tinguem pisos de lloguer social o pisos d'habitatge protegit? Jo penso que sí, perquè si el polític té la voluntat de tirar-los endavant, per molt impediments que et trobis en el camí, pedres que et trobis, que és el que està passant ara amb els pisos dotacionals que s'han de fer nous, que se'n troben impediments que no es fica la primera pedra però no podem construir perquè hi ha impediments tècnics, però si el polític té la voluntat, el polític ha de picar pedra, ha de treballar, ha de perseverar perquè es porti la realitat. Si ja no es té aquesta voluntat o es té amb un grau molt baix, a la mínima que et trobes una pedra enmig del camí, doncs fas marxar enrere i no segueixes. Aquesta és la qualitat del polític, de seguir fins dir, a veure, tenim aquesta problemàtica, ho diu Serveis Socials cada any, doncs anem a posar-hi remei. Què passa, però, amb els propietaris dels habitatges buits? Perquè dèiem que a la borsa doncs, cada vegada n'hi ha menys d'aquests propietaris que tenen habitatges o que posen habitatge de lloguer social, i vostè mateix deia doncs, que aquesta via potser no l'hauríem de desenvolupar, sinó tirar més per l'altra alternativa, no? La de que sigui des de l'Ajuntament que es busquin aquests pisos o que s'adquireixin o que se'n construeixin de nous. Però què passa amb els habitatges que estan buits i amb aquests propietaris que no els posen de lloguer? Jo desconec què passa perquè no estem a dins, no vivim el dia a dia dins ni ho desconeixem. Tot això són vies paral·leles, no és aquesta via no, sinó les altres sí, sinó que totes tres són vies paral·leles que poden conviure i poden ajudar a tenir més pisos de lloguer social. I el que jo faria, si veig que això va enrere, és mirar
a veure el per què va enrere i motivar a la gent que té pisos buits doncs, a que s'acollin en aquesta borsa. Jo és l'únic que se m'ocorreix que podríem fer i desconec el per què ara no va en detriment aquesta borsa. Més enllà dels lloguers socials, a Malgrat de Mar, els pisos, els lloguers, són cars. Correcte, sí, són cars. De fet, vàrem presentar una moció a Esquerra fa uns mesos enrere per declarar el municipi un municipi de lloguer tens, i això feia també, si t'acollies si declaraves el municipi així, doncs feies que podies ficar un topall als lloguers. Això, aquesta llei, com moltes altres, el Constitucional la va tombar fa 4 mesos, però hi ha dades que demostren que tots els municipis que s'hi van acollir van notar una reducció del lloguer dels pisos, del preu dels pisos. Aquí, malgrat el Partit Socialista i PDeCAT van optar per no votar en contra d'afegir-se en aquesta, diguéssim, llei, i no va tirar endavant, però era una manera també per reduir preus de lloguer. Vostè la veu correcta, aquesta manera? És a dir, políticament s'ha d'intervenir en el preu dels lloguers? Sí, s'ha d'intervenir perquè al cap i a la fi el que estem veient és que hi ha una dificultat en l'accés al lloguer per al preu i per potser moltes altres coses, però sobretot per al preu. Una família monoparental, per exemple, avui en dia, amb els sous que hi ha, no pot tenir accés al lloguer. Per tant, nosaltres hem d'estar al costat d'aquesta gent, hem d'estar al costat d'aquestes persones que tenen dificultats per accedir. I més si, per el que deia, cada any és un tema redundant en la memòria anual de serveis socials, que hi ha problemes per tenir accés a una vivenda. Nosaltres estarem sempre al costat de la persona que té problemes per tenir una vivenda, que és un dret bàsic al cap i a la fi. Avancem, canviem de tema. Una altra de les qüestions que es van posar sobre la taula en el transcurs del ple va ser el de la remodelació i millora del centre cultural. En aquest cas, doncs, l'adjudicació d'aquesta obra ha quedat deserta. Sí, nosaltres ens havíem enterat uns dies abans que havia quedat deserta, ho vam preguntar en el ple amb una normalitat i una tranquil·litat que a mi sincerament em va sorprendre, em va dir que sí, que havia quedat deserta, però que cap problema, que això seguia endavant, es tornava a licitar. Jo tinc els meus dubtes i això l'únic que fa és encara retardar una reobertura o una reforma d'un centre cultural que és l'únic espai que tenim a Malgrat per fer-hi teatre, cinema o música en condicions, i seguirà tancat després de 2 anys i pico. La solució que ens va tornar a portar el regidor va ser la carpa del Montserrat. Jo segueixo tenint els meus dubtes que aquella carpa, per molt que se l'habiliti, pugui cobrir les necessitats que necessiten les entitats i els grups de teatre que fan servir el centre. Però tot i això deixarem que es faci i després valorarem. Però, sorpresa, la setmana passada l'empresa que tenia que muntar la carpa també s'ha tirat enrere i no la muntarà. Automàticament s'ha licitat per la següent empresa que va ofertar la carpa, però ara actualment la carpa segueix sense ser una solució, ja veurem si és vàlida o no, però segueix sense estar activada, diguéssim, la instal·lació d'aquesta carpa. De moment no tindrem carpa. Esquerra considera que aquest govern té poca capacitat d'execució de les partides d'inversions. Per què? El per què sempre són 2 coses, o falta de capacitats o si tens les capacitats tens mandra per fer-ho. Són les 2 úniques coses que poden justificar la falta d'acció. I ho demostra el centre cultural. Han tingut quasi 3 anys, 2 anys i pico, per fer el projecte, per licitar, per reformar-lo, i no s'ha fet. Seguim amb el centre cultural tancat. També un altre exemple que podria dir és l'Espai Jove de la Immaculada, que nosaltres sapiguem no s'està avançant en aquest tema, i també és una inversió que els joves malgratencs el necessiten i l'han demanat, i es va anunciar que es farien, no s'està tirant endavant. I això és preocupant perquè les inversions, al cap i a la fi, els diners que nosaltres com a malgratencs aportem amb impostos, etc., et tornen amb inversions, no? Que és per arreglar carrers, per ficar mobiliari, per equipaments esportius, teatrals, culturals, i clar, això és com faltar al teu pacte, diguéssim, que tens entre la ciutadania i els polítics, no? Ells et donen, però tu en canvi no els estàs tornant. I això és el que a nosaltres ens sembla més greu.
Ho hem de deixar aquí, però abans de marxar, perquè és l'última entrevista, li volem fer aquesta pregunta. Estem preparant el projecte 2023. No sé si ràpidament ens pot avançar quins seran els pilars d'aquest projecte. Sí, el projecte de 2023 l'estem preparant des de fa un temps. Els pilars els vam comentar l'altre dia també quan vaig fer la presentació. Un d'ells és la transversalitat, treballar més accions transversals que puguin dinamitzar no només un sector concret, sinó diferents sectors, i també els reptes més que pilars és el comerç de Malgrat. Cal posar-hi esforços per recuperar el comerç i l'habitatge que havíem comentat, i també recuperar tota aquella via social, cultural, que Malgrat es mereix, també aquesta cosa de viure a Malgrat, d'estimar més Malgrat. Sabem que Malgrat ens estima, ens ho diu cada dia, però nosaltres hauríem de començar a practicar també l'estima a Malgrat. Ho deixem aquí. Joaquim Albert, regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya, gràcies per ser avui amb nosaltres. A vosaltres.